directora del grupo de investigación CREA, Centro de Recerca en Teorías y Prácticas Operadoras de Desigualdad, y también es editora de la revista International Sociology. Entonces vamos a dar comienzo con el seminario y los invitamos a hacer preguntas a medida que se va avanzando en la exposición. Así lo hacemos también un poco participativo. ¿Sí? Muchas gracias. Gràcies, Rafa. Bé, doncs la novetat de fer aquesta presentació sobre com publicar les millors revistes, aniré explicant diferents coses sobre quines són les millors revistes, o per què diem que són millors revistes, i després alguns trucs, d'alguna manera, per aconseguir que et publiquin en una d'aquestes revistes. I com que m'agradaria que fos com molt pràctic, i llavors qualsevol pregunta que tingueu em talleu. No espero que sigui l'exposició i preguntes al final, sinó que podeu preguntar qualsevol cosa que no entengueu o així, o vulgueu que jo expliqui més d'aquest tema. Com ha dit el Rafa, jo soc editora de la revista International Sociology. És la revista hi ha dues revistes que té l'Associació Internacional de Sociologia, la ISA. Té dues revistes científiques i aquesta és una, International Sociology, i ara soc l'editora. Normalment un editor està per un període de temps. Vull dir, per ser editor d'una revista com aquesta, doncs et presentes, hi ha un procés d'elecció i llavors durant els propers 7 anys seré l'editora. L'anterior era una professora d'Austràlia, ara tota la revista s'ha mogut durant aquests 7 anys que estaré jo a la Universitat de Barcelona i després serà un altre editor d'una altra banda del món. Però tot el procés de com funciona la revista, tot és online i es porta a través, en aquest cas, d'un editorial privat que es diu Sage. Sage és qui alberga aquesta revista. Llavors us puc explicar més coses i aquesta tarda hi ha una presentació sobre revistes, algunes revistes, i també presentarem aquesta. Avui no us explicaré tant aquesta revista, sinó què es pot fer per publicar en revistes com International Sociology. Per què diguem que són científiques aquestes revistes? Les revistes que són científiques són les que passen per un procés que es coneix com peer review, que imagino que ja el coneixeu, que és que hi ha una avaluació cega. Vol dir que no som els editors que decidim si aquest article el publiquem o no, sinó que, clar, nosaltres tenim una línia editorial, això entres a qualsevol revista i diu aquesta revista va d'això, aquesta és la idea, el que ens agradaria publicar. Cada equip editorial té una idea del que voldria publicar la seva revista. Llavors això ho has de saber. I després, cada editor el que fa és ho envia, que si t'arriba un article que va sobre migracions, amb experts sobre el tema de diferents parts del món. Cada article, en el nostre cas, el revisen normalment tres professors que no sabem qui són, que són experts en el tema d'aquell article. I llavors fan aquesta revisió i per tant nosaltres ens en fiem del que ens diuen els revisors. Per què fem 3? Perquè si 2 diuen que aquest article és fantàstic i un diu que no val res, llavors dius, bueno, has de veure, igual és que tenen posicions diferents, però això passa, treballar des d'una línia, llavors si tens diversos revisors t'assegures que la revisió és realment, et diu la qualitat. Per tant, totes les revistes científiques són les que tenen revisió cega, tenen peer review. Però, què passa? Que a més, avui en dia, quan nosaltres ens presentem per acreditacions, perquè volem fer carrera científica, o fins i tot, per exemple, a la meva facultat, per presentar la tesi doctoral, doncs, si tens un article en alguna d'aquestes revistes publicat, que està en un dels rànquings, que ara això ho explicarem, doncs ja és una garantia que ha passat una avaluació aquella tesi. I per tant, no cal que vagi a avaluadors externs, per tant el procés és molt més ràpid. Doncs fins i tot en el procés de fer una tesi doctoral és important publicar en alguna d'aquestes revistes. Llavors, avui en dia, quan entenem per científic, què entenem per científiques són les revistes que estan en algun d'aquests rànquings. Que són bases de dades electròniques
de revistes científiques. Totes són revistes que compleixen aquests criteris, no? Que tenen, de fet són més, que tenen avaluació cega, que tenen un comitè editorial que és internacional, no? Admiren que les persones del comitè no publiquen a la revista, no? Perquè si no faig una revista per mi, no? Llavors tenen una sèrie de criteris que si els compleixen, aquesta empresa, per exemple, Thomson Reuters, que té la base de dades Web of Science, diu que aquesta revista compleix els criteris, pot entrar a Web of Science. Llavors, totes les que entren en aquestes bases, jo us he posat diverses bases de dades, compleixen aquests criteris. N'hi ha moltes de bases de dades. Aquí us he posat les més famoses, Web of Science, Scopus, que és una altra empresa privada que es diu Elsevier. Web of Science és una empresa que es diu Thomson Reuters, són empreses privades, no? I després hi ha altres tipus d'iniciatives, per exemple, ERIPlus, és una base de dades que ha creat la European Science Foundation, que és pública, no hi ha una empresa privada darrere. Què passa? Que hi ha hagut iniciatives, o la Tindex és una base de dades de revistes latinoamericanes, o sigui, publicades en castellà, en portuguès, i són moltes revistes de l'estat espanyol, de Latinoamèrica, que estan aquí indexades. També compleixen aquests criteris, PIR, no sé què, una sèrie de criteris que s'han de complir per estar aquí. El que passa és que quan ens presentem acreditacions i avaluacions, el que compta i diuen sí, tens articles d'impacte o no tens articles d'impacte, són si estan en aquestes coses. Sobretot a la primera, ja explicarem això. Aquestes també són criteris, són indicis de qualitat, perquè estan en aquesta base, compleixen els criteris d'aquesta base de dades, aquí també tenen, però encara no s'està tenint tant en compte. Costa molt que les iniciatives públiques acabin sent agafades, o sigui, no s'ha aconseguit. Però estan havent, després explicarem altres noves iniciatives que faran canviar aquest panorama. Però ara el que és important, i sobretot si voleu fer carrera investigadora, heu de conèixer Web of Science i també Scopus, que són les que més compten ara. Per tant, què entenem per científiques? Han d'estar en una base de dades, i n'hi ha més, hi ha una base de dades espanyola que es diu REX, hi ha Redalic, que també és de Latinoamèrica, que està impulsada des de Mèxic, o sigui, hi ha moltes bases de dades. Si no està en una base de dades i està indexada en aquesta base de dades, no es considera científic. Per tant, la revista del meu amic, de l'apartament o del meu poble, algú que tu li pots dir per què no publiques aquest article? No és científica. Ha de passar per revisió i ha d'estar en una base de dades. Per què la més famosa i la que més compta ara és Web of Science? Perquè Web of Science, Thomson Reuters va crear el que es coneix com a factor d'impacte. L'impact factor, factor d'impacte. Llavors, diuen, vale, t'has publicat, però en quina revista has publicat? American Review of Sociology. És la número 1 de què? De factor d'impacte. Aquí ja és entrant, quasi no ho veieu, però bé, si entrem a través de la universitat on estigueu i de les bases de dades electròniques, que teniu accés a través de les universitats, les biblioteques de les universitats, teniu accés a Web of Science. Si no esteu matriculats, si no esteu en una universitat, no tindreu accés. Per què? Perquè són privades, llavors les universitats tenen accés a través de FECIT, que és la Federació Espanyola de Ciència i Tecnologia, que FECIT paga a Thomson Reuters. Llavors, l'estat espanyol paga a Thomson Reuters perquè totes les universitats tinguin accés. Llavors, per això tenim accés. Si entreu a través de la vostra universitat, arribareu aquí, aquí teniu, per exemple, el rànquing en Sociologia, i aquesta columna dalt tot posa Journal Impact Factor. I veieu que posa la primera, no sé si ho veieu, però us ho dic, posa Annual Review of Sociology, 4.5.
és el factor més alt d'impacte en sociologia, el 4.5. Mireu, veu que va baixar. La segona, American Sociological Review, 3.9. La tercera, Sociological Methods Research, 3.2. Ja no ho veiem, que tot és en anglès. Això és una... Sí. ¿Cómo se mide de 0 a...? Ara us dic com es mede. Bueno, sí, des de 0 a... per exemple, Nature és té 32 d'impact factor. La més alta de sociologia té 4, de factor d'impacte. Ara us dic com es mereix el factor d'impacte, no us explicaré. Llavors, aquí teniu el factor d'impacte. Llavors, què et diuen? Quina revista has publicat i quin factor d'impacte té? És important o no és important aquesta revista? Dintre que compleix els criteris de revisió seva, tot això, de que l'editorial és equip d'editors internacional, tot això, aquests criteris. A més, el factor d'impacte vol dir que aquesta revista té moltes cites. Vol dir que molta gent llegeix els articles d'aquesta revista i els fa servir, els cita. Això és el factor d'impacte. Llavors, Thomson Reuters i la Web of Science és la que va inventar un científic que es diu Eugene Gathel, que va inventar l'impact factor. I ara ens avaluen sobretot per aquest factor d'impacte. Què passa? Això s'està qüestionant, i després ara encara ens estan dient i quin factor d'impacte té i en funció del factor d'impacte quin quartil té la revista, que això us explico després. Però ja s'està començant a qüestionar per què. Perquè jo puc publicar, per exemple, imagineu que publico a la número 1, el millor de tot, la Annual Review of Sociology. Jo publico aquí una revista amb un factor d'impacte molt alt, això vol dir que molta gent fa servir aquesta revista, però això no vol dir que la gent hagi llegit el meu article. Llavors s'està començant a qüestionar el factor d'impacte de la revista i dir, bueno, això ens dona dades sobre la revista, que és una revista que a tot el món es fa servir molt, però no ens està dient res sobre si aquest treball que jo he fet de recerca és important. Simplement sé que l'ha acceptat aquesta revista, que això ja és una dada important, perquè això vol dir que ha passat per una revisió forta. Llavors, estan sortint noves mètriques de medició, i aquesta és una mètrica que es diu Almetrics, que no mira l'impacte de la revista, sinó l'impacte de l'article. Aquest és un article, Labor Market, no sé què, aquest article, de Hillary Colbrook, un almètric, l'article, no la revista, l'article, de 3. Llavors, i què és el que... Això, les mètriques alternatives, i és el Article Level Metrics, el mètric és Article Level Metrics. Vol dir la mètrica a nivell de l'article. Quanta gent cita aquest article? Però el Metrics no només no diu quanta gent cita, sinó que diu també quanta gent l'ha llegit, quanta gent l'ha compartit, quanta gent... Per tant, és realment si aquell article que impacta o no, no on l'he publicat. Doncs això està canviant. L'article Level Metrics, el Metrics, el va inventar PLOS, Public Library of Science. La Public Library of Science és un projecte que van engegar un grup de científics, sobretot del camp de la medicina, als Estats Units. Stanford, Berkeley, aquesta zona de Califòrnia, i van iniciar un conjunt de revistes que van començar a l'àrea mèdica, sobretot, i de biologia i biomèdica, que eren en obert, publiques en open access, en obert. I van aconseguir, van fer com un projecte que fos, la ciència ha d'estar en obert al servei de tothom, no al servei de les bases de dades d'empreses privades, sinó en obert, i que tothom hi pugui accedir. Moltes de les revistes que publiquem, la meva mateix, la que estigui International Sociology, no és una revista que està en obert, i que per poder llegir els articles t'has de subscriure a la revista o la universitat s'ha de subscriure. Per exemple, moltes universitats amb les retallades van retallar subscripcions de revistes.
a la meva universitat, les de Sage, moltes van ser retallades. Llavors vol dir que els estudiants no tenen accés, només poden mirar els rastres, no? Llavors aquesta PLOS va fer aquest projecte i han aconseguit que revistes en Open Access, a més són de les més utilitzades i més citades. O sigui, tenen un factor d'impacte molt alt, però ells van inventar aquest factor d'impacte de l'article, no de la revista, que és aquest Metrics Score. Després ho explicaré més, d'aquest projecte de PLOS i del Metrics i com això està canviant. I, clar, aquí hi ha dues coses que heu de saber, el del Web of Science, l'impact factor, ho heu de saber, perquè encara se'ns està medint així, però mica en mica se'ns començarà a medir per altres, per qui utilitza la nostra feina i qui no l'utilitza, no tant a un públic. Però encara heu de saber, heu d'anar sabent les dues coses, perquè si esteu en la carrera investigadora, doncs voldreu una mica saber, heu de saber a què juguem. Anem a veure primer el que em preguntaves tu. Com es medeix això, l'impacte d'una revista? La Web of Science, aquesta base de dades, ha creat un rànquing que està basat en el factor d'impacte, que és el JCR, Journal Citation Reports, JCR. Com es mereix aquest factor d'impacte que hem vist abans, que Annual Review of Sociology té 4.9. Llavors, el factor d'impacte, per exemple, d'un any de 2014 és el número de cites que el 2014 hi ha d'articles que s'han publicat el 12 i el 13, dels 2 anys anteriors. O sigui, miren aquesta revista, International Sociology. En els 2 últims anys, quan va sortir, ara hi ha el factor d'impacte del 2015. El 2015 medeix el del 14 i el 13, els 2 anys anteriors. Quantes cites hi ha hagut de revistes de la Web of Science? No qualsevol persona que et citi, sinó que ells poden veure revistes que estan a la base de dades si han citat aquesta revista. Per tant, número de cites de la revista els 2 anys anteriors dividit pel número d'articles en aquests 2 anys. Llavors, per exemple, si la revista ha tingut 1.500 cites, per exemple, aquí és un exemple, va tenir 350 el 2012, 400 el 2013, 1.500 cites, i ha publicat 750 articles, divideixes, i surt 2, factor d'impacte 2. És així de simple. Número de cites dintre de Web of Science dividit pel número d'articles. Això és el factor d'impacte. Per això t'està mostrant que una revista, molta gent cita articles d'aquesta revista. Això és el que marca el factor d'impacte, el número de vegades que citen a la revista. Per això, aquí us dic que hi ha una trampa, perquè això vol dir que la revista és citada, no vol dir que el meu article és citat. I això és el que estan anant qüestionant del factor d'impacte. Això és com es medeix a la Web of Science. Però, clar, vosaltres, quan penseu, i a veure, jo estic fent aquest treball de màster o de tesi doctoral i ja voldria publicar, on podria publicar? És important que aneu i mireu a veure quines revistes hi ha. Hi ha revistes que són generals, com International Sociology generalista, però hi ha revistes que són específiques, per exemple, sobre ethnicities, sobre temes d'etnicitat, minories, per tant, hi ha revistes que són més específiques. Llavors heu d'anar a mirar a on vull publicar. Jo dic que heu de mirar dues coses, heu de mirar una revista que pugui publicar allò que vosaltres treballeu, però també heu de mirar a on està aquesta revista. Jo primer de tot miraria que estigui en alguna base de dades. Primer que estigui aquí, Web of Science. I llavors entreu i mireu quin factor d'impacte té. La revista
autor, que està al primer quartil, que vol dir el primer... Si agafes totes les revistes que estan al JCR, doncs el primer quartil, no? O és de quart quartil, no? Es divideixen en 4 quartils, no? Les revistes que estan... El Journal Citation Reports fa 4 quartils. On està? Quin quartil? Està més amunt, està més avall... Què passa? Com més alt sigui el factor d'impacte, més alt és la taxa de rebuig. Vol dir que tens més números que te'l rebutgin. Per què? Perquè en reben molts. Com més alt és el factor d'impacte, més gent l'envia. Però, bé, es pot fer, no? Podeu enviar. Però és bo que mireu on està situada i que busqueu una revista que pugui comptar amb les avaluacions, que són les que estan a les bases de dades. Si no està a la base de dades, després no comptarà. Quan entreu, des de les vostres universitats, entreu a la Web of Science, veureu com es cerca. Doncs ja com podeu mirar més quin any vull veure de factor d'impacte, vull veure el 2015. Sempre hi ha 2 edicions. Hi ha la Social Science Edition i la de Ciències en general. Per tant, heu d'anar a Ciències Socials. Heu de clicar, si no tenen revistes de medicina, d'enginyeria, heu de clicar a Ciències Socials. Ara que una mica, aquí és on podeu, les àrees de coneixement, podeu seleccionar i us sortiran els rànquings i els factors d'impacte en relació a la cerca que feu. Per tant, això és el que us sortirà. I què és el que veureu? En els rànquings de revistes, JCR. Veureu el factor d'impacte. Veieu aquí, de les més alts, 37. I veureu també una altra cosa és el quartil. On està, a quin quartil està. No només el seu factor d'impacte, sinó un cop es fa el rànquing, si és de les més top, si és segona, tercera, i veu aquí aquesta revista, té el factor d'impacte de 37, això no és Ciències Socials, de 37, està en Q1, en quartil 1. Això vol dir que aquesta revista és top, bastant top. Llavors es posa Q3, veureu aquí les dues com elements que heu de cercar per saber aquesta revista on està. Sí? Bé, això són com informacions que us podeu cercar. Què demana? Què puc fer jo perquè, no sé, una revista d'aquestes, estan als rànquings. Després si teniu més preguntes de com funciona el rànquing i això, podem anar-hi una altra vegada. Penso que després el que heu de fer també és entrar i jugar una mica en el rànquing per entendre-ho més. Què demana? Primer, el que us deia, la taxa de rebuig en general, les revistes que estan a la JCR, a Web of Science, és alta. Per què? Perquè hi ha aquest procés de peer review que us he dit, i perquè en rebem moltes. Per exemple, International Sociology, el rebuig és d'un 65%. O sigui que és alt. Per què? Per exemple, nosaltres rebem articles quasi cada dia. Cada dia rebem un article. Llavors, clar, és un volum d'articles altíssim de tot el món. No es pots acceptar tot, tens un número limitat. Publiquem 4 números l'any. No pots acceptar tants articles. Llavors, clar, el nivell és alt. Ho enviem a various reviewers i normalment els reviewers fan bona feina, o sigui, fan de dir moltes coses sobre l'article. És molt fàcil que diguem, bueno, jo envio aquesta revista i me'l rebutgen. Per què? Sobretot si envio una de quartil 1, tinc números perquè me'l rebutgen. Per què? No perquè sigui problema, és que la taxa és molt alta, per tant també hi ha unes exigències. També saber acceptar la revista, perquè a vegades
si no ho enviem a qualsevol, hem de mirar quins articles publiquen aquesta revista, quina és la línia editorial que porten, no? Si s'interessaria per una revista. Això de, abans d'enviar, de mirar una mica la revista, per on voleu enviar. I llavors, el peer review és molt exigent, però també és un procés d'aprenentatge. Si envieu un article, us el podeu rebutjar, però vindrà amb unes recomanacions dels reviewers, no? Que llavors et diuen aquelles coses que no has fet bé o que hauries de millorar o com és, no? Normalment aquestes recomanacions són molt útils, perquè per això dic, és bo que envieu, si us el rebutgen no passa res, a tothom li rebutgen articles, no us penseu que a tothom, i a més com que la revisió és cega, hi ha gent que també li rebutgen articles, no? Però el que t'envien serveix molt per millorar després, per saber quines coses es fixen. Si us torna, per exemple, i et diuen major reviews, i veus dos folis de coses a canviar, doncs jo de vosaltres saltaria d'alegria, perquè si us diuen que hi ha moltes revisions a fer però que el tornis a enviar, és molt bona notícia. No vol dir que te l'acceptin, i molt després et passes allà a treballar l'article, el tornes a enviar i te'l rebutgen, això pot passar. Però si et diuen, normalment et diuen, les revistes tenen, no totes és igual, però és bastant, et diuen major revisions, minor revisions. Si et diuen major, igual te poden arribar 2 pàgines o 3 pàgines de canvis a fer. I llavors tu pots enfadar, no entenen la meva feina. No, tu el que has de fer és molt important que si t'arriba això, digues, bueno, et diuen, has d'introduir més, o sigui, el que et diguin, no? Llavors, el que diu el reviewer i després com has fet aquest canvi. El que et diu el reviewer i tu fes-ho tot el que et diguin. Canvia l'article, segons el que et diguin. Si vols que te'l publiquin, si dius que me'l volen fer canviar molt, i no, doncs l'envies una altra revista. Però és molt important que agafar tots aquests comentaris que fan els reviewers i anar-los veient com s'adrecen. Perquè també aprenem així, aprenem a com anar a fer el canvi, no? O a vegades et diuen, revise and resubmit, no? Llavors et diuen, bueno, hi ha moltes coses a canviar, però t'animem que ho tornis a enviar. Això és bo, també, no? Vol dir que has de canviar moltes coses, però normalment et venen amb molts comentaris, no? I normalment les revistes, quan hi ha reviewers que quasi bé no fan comentaris, els traiem, ja no els enviem més, perquè és bo que facin molts comentaris. Si tu vols que l'article millori, t'ajuda molt els reviewers. Per tant, això ho de tenir en compte, que els revisors són molt exigents i que el nivell de rebuig és alt d'aquestes revistes. No de totes, però també hauríem de mirar què és el quartier. Què hem de fer llavors perquè no ens el rebutgin? Hem de pensar en algunes claus que ens puguin ajudar. Què és el que mira primer l'editor, que agafa l'article i primer el que fem és llegim l'abstract, i a l'abstract ja ha de tractar de l'aportació. Què aporta aquest article? Què és diferent? Penseu, no sé, sobre... Hi ha tants temes que hi ha tanta gent al món que fa el mateix, sobre desigualtat, faig un article sobre desigualtats educatives, clar, és molt general, però què és el que jo estic aportant en aquest article que no ho ha dit ningú? O sigui, saber una mica donar aquesta idea és important, perquè en tants articles de desigualtats, tants articles sobre pobresa, tants articles sobre desigualtats de gènere, llavors, si fem una cosa molt general que ho pot fer qualsevol, doncs és bastant difícil. Probablement que diguin, un article més. Què és diferent? Llavors això és important, i per això és important que quan treballeu un article penseu molt bé l'abstract. I a l'abstract ha de sortir l'aportació vostra. A vegades ens costa dir les conclusions, d'alguna manera. Què aportes tu? Quina cosa clau té que no té ningú més? Això que ho fiquis ja a l'abstract, d'intentar-ho posar a l'abstract. Va d'això, aquest article. Després l'abstract ja serà a dintre de l'article. Jo me recordo que, jo, el Rafa vaig fer
Anglès i als Estats Units, a Harvard, i allà jo participava en activitats del Writing Center, després us explico el que és, i jo me'n recordo que quan vaig arribar em deien, primer de tot, digues les teves conclusions, com vols que digui les conclusions el primer dia, quan vaig començar allà a fer la tesi, jo no puc dir primer les conclusions, primer he de dir, he de fer el context, no, quan comencis a llegir, el que llegis ha de saber on vas, i llavors després decideixis si ho fes o no. Doncs primer sempre em deia, say what you want to say, digues el que vols dir primer paràgraf, després desenvolupa-ho i després torna-ho a dir una altra vegada. I és que m'estic repetint, no, però ho has de dir al principi. Això és important, està de banda. Per tant, és important que quedi molt clara la documentació i l'abstract, però treballeu-vos primer l'abstract. I llavors això també t'ajuda a centrar-te. En cas ens anem d'un cantó a l'altre, perquè tot ens sembla interessant, perquè hem fet tantes entrevistes i hem fet tantes coses i tot ho volem posar. No, tinguem molt clara una aportació que pensem que estem fent. Llavors, aquesta aportació s'ha d'explicar, primer l'abstract, la idea clara de l'abstract, però després, quan desenvolupem, s'ha d'explicar en relació a l'estat de la qüestió. Ja sabeu que tot article ha de tenir un estat de la qüestió, tota recerca, fas una recerca perquè et sembla un tema molt interessant, però perquè ningú més ho ha fet, has de saber qui més ha estudiat, feminització de la pobresa, qui més ho ha estudiat això, i qui ha dit, i en base al que han dit els altres, dic, però ningú ha dit això encara. Aquesta manera de presentar, tal persona ha dit això, i tal ha dit l'altre, i Smith ha dit no sé què, i el Pérez ha dit, tot això que ha anat dient, el que han aportat a les persones, però ningú ha dit això. Aquesta manera de presentar-ho és important. I tot això seria explicar la vostra aportació en relació a l'estat de la qüestió. L'estat de la qüestió és molt important. I això es mirarà. Aquest article aporta alguna cosa o no aporta, o diu coses que ja se saben. Seria, ja heu vist, que pot donar molt importància que quedi molt clar perquè és diferent, I molts cops, en les avaluacions, hi ha recomanacions de coses a avaluar, és què hi ha d'innovador, què hi ha de diferent, quina és l'aportació a l'estat estudiat, a l'estat de la qüestió, són coses clau. Una altra cosa, això es mirarà molt, i es mirarà qui citeu, si esteu treballant en feminització de la pobresa, doncs que els autors més importants d'aquest tema estiguin. Per tant, això que controleu la literatura sobre el tema que esteu treballant. Una altra cosa que es mirarà molt és la metodologia. Si un article no s'explica bé la metodologia, o us el rebutjaran o ho retornaran dient que heu d'explicar bé la metodologia. És important que expliqueu què heu fet, si heu fet entrevistes, si heu fet una enquesta, si heu utilitzat, heu fet unes dades secundàries, o heu fet una explotació sobre altres dades, heu d'explicar-ho bé. I la metodologia ha d'estar ben explicada. Això no vol dir que sigui un munt de pàgines de metodologia, sinó que ha de quedar molt clar què heu fet servir i com, el tema de fiabilitat, tot això ho heu d'explicar-ho bé. Després hi ha tota una discussió dels resultats, depèn del tipus de dades, si és més qualitativa, si és més quantitativa, si és més quantitativa de posar taules, que quedi clar que els resultats s'han de discutir, no és només presentar, sinó que una mica, no és només ficar taules, s'han d'explicar, s'han de discutir. Hi ha una conclusió breu, que segurament la conclusió, repetireu el que heu dit al principi. És l'aportació, una conclusió breu. Per tant, ja us dic quin és l'esquema d'un article, que això ja ho sabeu, perquè és l'esquema d'un article acadèmic, ha de tenir una introducció. En aquesta introducció ha d'estar la conclusió, que és molt important. Hi ha d'un estat de la qüestió, i ja s'inclou el marc teòric, hi ha d'estar de la qüestió, hi ha d'haver la metodologia,
ha d'haver discussió dels resultats i ha d'haver conclusions. És l'esquema normal de qualsevol treball acadèmic. També algun article també és aquest esquema. Però es mirarà molt, els dos primers punts es miraran molt. Què aporteu en relació a l'estat de la qüestió, a la literatura científica, i que expliqueu la metodologia. Si no està clara la metodologia, us ho qüestioneu. Què és important també en la redacció? La redacció ha de ser entenedora. Intentem no fer frases quilomètriques. Per exemple, quan un paràgraf és una frase, un paràgraf és una mateixa frase que anem enllaçant, això és horrorós. No podem fer això, no podem fer una frase de 5 línies. No, ha de ser, hem de fer una redacció entenedora. I què ens passa? Que moltes d'aquestes revistes, no totes les que estan a JCR, estan en anglès, però la majoria. També hi ha revistes, algunes en castellà, algunes en francès, algunes en alemany, en altres idiomes, però molt poques. La majoria estan en anglès. Què vol dir això? Que jo estic redacció entenedora i a sobre no és la nostra llengua, no? Doncs, clar, aquí depèn del control que tingueu de l'anglès, però és bastant probable que heu de publicar en anglès. Per tant, ni que domineu l'anglès, sempre és bo que algú que sigui natiu, això és recomanable, però això, clar, depèn de la xarxa que tingueu, depèn de moltes coses, es pugui mirar, perquè fins i tot les coses que són natives, o que valoreu una mica quin és el vostre nivell d'anglès. Hi ha vegades que és recomanable fer una edició. Cada cop més, depèn de les universitats, jo no sé d'on veniu, però hi ha serveis de les universitats que per poder fer edició, per exemple, d'anglès, o fusió de diferents idiomes, que et poden editar l'article per millorar la redacció. I ara també cada cop més, dintre dels projectes de recerca, si esteu en un equip de recerca, dintre dels projectes de recerca es dedica part del pressupost a publicacions, perquè és important. També hi ha moltes revistes, per exemple, la revista que jo me dirigeixo, que ens pot arribar articles de tot el món i de tot el món. La gent ho fa en anglès, però la majoria del món no és nativa en anglès, doncs arriba a diferents nivells d'anglès. Llavors, si un article és bo, els mateixos, els editors o els revisors, diuen, val la pena, però que passi per revisió. Llavors, ja tens la garantia que te l'han acceptat, o que si fas un procés te'l publicaran, un procés de revisions, i llavors, com aquestes que l'acceptaran, val la pena invertir en una edició d'anglès. Això ja és una cosa molt personal i cadascú tria, però hi ha moltes revistes que diran això. Està molt bé, però hauries també de millorar l'anglès. Et recomanem que ho portis a edició. Llavors hi ha moltes diferents maneres, amics natius, o empreses d'edició, així cadascú mira com ho fa. Però sí que tenim el tema que la llengua que està servint tot arreu és l'anglès. També dir-vos que moltes revistes publiqueixen de tot el món, hi ha diferents nivells d'anglès, que no cal que tothom tingui un anglès com un natiu, però això és una limitació que tenim i hem de veure com ho anem solventant, hi ha diferents maneres. Doncs això són coses que ens demanaran l'aportació, ens demanaran la metodologia, ens demanaran una bona redacció en anglès. Preguntes sobre això? No? Continuo. Cal mirar bé com són els articles de la revista que volem publicar, això us he dit abans. Sí que és important que si vull publicar International Sociology o un altre Current Sociology, que miri
Per exemple, hi ha revistes que tendeixen a publicar més treballs quantitatius. Llavors, si jo faig un treball qualitatiu, millor que no l'enviï aquesta revista, que busqui una que publiqui més treballs qualitatius. O al contrari, revistes que publiquen més qualitatius. Llavors, anem i mirem les revistes. Abans d'enviar alguna cosa, veiem, doncs mira, aquí hi ha articles semblants al que jo voldria fer o el que jo estic fent ja. Fins és bo que les mirem, que llegim articles, que mirem més o menys com són, com altres autors l'han presentat, no? I llegint altres articles ens fem una idea també de com serà, no? Evidentment, quan mirem, també hem de mirar les normes de publicació d'aquella revista. Tota revista té unes normes, i diu l'extensió, per exemple, nosaltres acceptem articles de 8.000 paraules. Si ens ve un article de 11.000, el rebutgem ni llegim. Ni llegim. O has de llegir l'astres i li dius l'autor. El tema sembla molt interessant, però has d'ajustar les normes, no? Llavors, perquè clar, si reps, què sé, 3 o 4 articles cada dia, és que ja no tens, si ja no s'ajusten les normes, fora, perquè en rebràs molts, però ja n'hi haurà altres que seran bons. Llavors, mireu bé les normes de publicació, que et diu l'extensió, el format, el tipus de lletra, com has de citar, el sistema de citació, si fas servir APA, si fas servir Chicago, si fas servir un sistema de citació. Llavors, heu d'ajustar, o tenen un propi de la revista, heu d'ajustar-los a les normes. Per això està, tota la revista es posa normes pels autors. Però a part de les normes, que això és molt fàcil, les normes i complir les normes, llegiu-vos articles aquí a la revista. Doncs és un tipus d'articles que es publica que és semblant a la feina o que podria semblant a el que ho fas. No m'acceptaran o no, però llegiu articles. O pot ajudar a com presenti les coses. Quan he dit abans que hem d'explicar la nostra aportació en relació a l'estat de la qüestió, l'estic enviant, no? Com el fem aquest estat de la qüestió? Jo recomanaria que quan busquem sobre un tema, feminització de la pobresa, que no busqueu al Google o al Google Scholar. També podeu fer servir Google Scholar, però recomanaria que feu cerques a dintre de la mateixa Web of Science. Perquè quan hem de cercar articles que fan estat de la qüestió sobre un tema, doncs per exemple, aquí he entrat a través de la meva universitat, he entrat a la Web of Science. Això entro a través de la biblioteca de la meva universitat. I quan entres, dius bases de dades, Web of Science. Te vas a Web of Science i entres aquí a un cercador. I aquí pots fer cerques, i vas afegir, com totes bases de dades, feu cerques per tòpic, per autor, per títol, per nom, com vulgueu, i podem acordar les cerques tal com vulguem. Llavors aquí us sortiran articles sobre el tema que vosaltres busqueu, feminització, pobresa, joves, no aportant els temes, però sortiran articles que estan aplicats només a revistes de la Web of Science. Google Scholar surten totes les revistes, que estan o que no estan a la Web of Science. I aquí podeu fer servir, i aquí us surten un munt d'articles, i llegiu els abstracts i després en podeu mirar si teniu accés a través de la nostra universitat en aquella revista. Si poso aquí, no sé, per exemple, ja, no sé, per exemple, faig un search. Surten 22 articles. I aquí tinc informació sobre article, les vegades que està citat, que altra gent ha citat l'article, una vegada que, doncs mira, que tinc molt interessant. Puc veure l'abstract, i veig, i ja no sé quina llista està. Veieu? Tinc aquests. Llavors, saps que són articles que estan publicats en revistes que tenen cert factor d'impacte. Per tant, seran articles més citats, llegits o com a mínim. Jo recomano que utilitzeu per fer cerques a la Web of Science.
També podeu fer servir altres bases de dades per fer cerques, però i és una bona manera també d'anar mirant revistes que estan al Web of Science, no? Aquí no és només JCR, sinó tot el Web of Science. Però bé, qualsevol cercador. Què és important? Això, la qüestió és molt important citar. O sigui, quan heu de citar. De dir, no? Pere Smith diu que no sé què i tal diu que no sé què. Heu de citar. Si no citeu, es pot considerar plagi. Comenceu a explicar coses que ha dit altra gent i que no heu citat. Per tant, s'ha de citar. I a més, és bo en l'estat de l'educació que hi hagi moltes cites que diu tal va fer aquest estudi, va fer una mostra de tal i ho va fer així, i li va donar això, i expliqueu. Però heu d'anar citant, no? Tot el que aneu consultant. Ara teniu també bases de dades tipus Mendeley, que igual utilitzeu, que és molt útil. Vas llegint articles i te'ls vas guardant al teu compte de Mendeley. Llavors allà ja vas tenir articles que tu has llegit, que t'han interessat, igual hi pots ficar d'escriptors que tu vas fent al teu compte i allò ja sempre ho vas tenir. Després quan surts l'article pots ja anar ficant totes les cites. Llavors ja tenint coses com la vostra pròpia base de dades de coses que heu llegit, que us han interessat, que heu vist l'abstract, però després no heu buscat l'article perquè heu pensat que no, però ja ho teniu com, ja ho aneu guardant i després allò és molt fàcil després fer la cita dintre del temps. Però heu de citar-ho tot. També heu de citar si utilitzeu un treball previ vostre. Citeu-lo també. En un treball previ vaig trobar que no sé, el que vaig fer amb un grup vaig trobar que no sé què, i ara estic fent això. Sí, citar-lo propi vostre. Però vigileu amb l'autocita. Es penalitza una mica si un article està ple de citar-me a mi mateix. Llavors, si utilitzes treball previ teu l'has de citar, però no citar un munt de coses vostres. O després, una cosa que es penalitza també és l'autocita de cites, masses cites de la pròpia revista. Què passa? Va haver un temps que hi havia revistes que per pujar de factor d'impacte, recordeu el que us deia, no? Factor d'impacte és el número de cites d'aquesta revista dividit pel número d'articles. Clar, què deien les revistes? Li deien als autors estaria millor si citessis i ficaven articles de la pròpia revista. Llavors, així publicaven articles amb cites d'aquella revista. M'explico? Llavors, clar, com que les revistes d'amagat van començar a promoure això, que cités la pròpia revista per pujar el factor d'impacte, això es penalitza. Això no vol dir que no citis algun article, perquè si, per exemple, estàs fent coses de migracions i vols publicar la llista Ethnicities, és bastant probable que et citis algun article que s'ha publicat a Ethnicities, perquè és l'àrea. Està bé citar alguns de la mateixa revista, però no us passeu, no comenceu a ficar un munt d'articles d'una sola revista. Perquè després penalitzen per això, perquè hi havia sistemes que la revista, fins i tot de forma estratègica amagada, promovia l'autocita per pujar el factor d'impacte. Per tant, és millor que citiu algunes coses d'aquella revista i d'altres revistes també, de l'àrea, heu de citar de les revistes importants a l'àrea, que és l'àrea que vosaltres esteu treballant. També heu de citar-vos a vosaltres mateixos si heu fet treball que parteix de treball previ vostre, però no us passeu a tot, només em cito a mi i la gent del meu grup, perquè també això no ho penalitzarà. Per tant, però tot citat, sempre és molt important. També tingueu en compte que és molt important que ho citeu, perquè si ho citeu ja està, ja esteu reconeixent el notat i ja està. Totes aquestes revistes ara avui dia tenen programes de plagi.
Llavors totes tenim programes de plagi. Tu agafes l'article, el fiques al programa de plagi i com que tot està online, et busca allò que tu has escrit a on més s'ha escrit. I et diu, aquest article té un 3% de plagi, té un 5% de plagi, si has copiat coses literals d'altres llocs. Et busca on està i diu, t'ho marca. És normal que hi hagi un percentatge, per exemple, és normal que jo utilitzi treball meu del passat, perquè és el meu propi treball, no? Llavors es permet un percentatge d'autoplagi o de plagi local, o tu utilitzes un altre treball i agafes coses. Dius, tal persona va dir que, 2 punts, ho còpies, no? Això no és plagi, perquè tu ho has citat, o sigui que és molt important citar-ho, sempre, no? Però moltes d'aquestes revistes passen els seus articles per aquests programes. N'hi ha molts, n'hi ha moltíssims programes, en totes aquestes revistes tenen programes de plagi. Llavors, vigileu, si citeu no tindreu mai problemes, si citeu d'altres les coses no hi haurà mai problema. Després, penseu també que és normal que un utilitzi el seu propi treball, però fins a un cert punt. Llavors, això són coses com importants de tenir en compte. Una altra de les claus és que fem un primer filtre de peer review que el fem nosaltres i que utilitzem els nostres col·legues. Això sabem que anirà, ho llegiran gent de l'àrea, no sé qui seran els que ho llegiran, però si jo abans a l'article li passo amb algun col·lega meu i dic, escolta, llegeix-la com ho veus, i em fa una crítica, això m'ajudarà, perquè és un primer filtre d'alguna manera. Llavors és important que amb el grup de gent que heu fet el doctorat o el postdoc, el grup de recerca que estigueu, que aneu fent com podeu fer una petita xarxa de peer review col·legial, d'alguna manera. Per exemple, jo, quan vaig fer la tesi a Harvard, allà hi havia el que es diu el Writing Center, que allà no s'espera que un, quan arriba a la universitat, sàpiga totes aquestes normes de com publicar un treball acadèmic. Llavors s'ensenya a la universitat. Llavors hi ha el Writing Center. I el Writing Center té molts programes, però una de les coses que més funciona és els voluntaris. O sigui, tenen dues coses. Una són voluntaris, i són gent que està ja fent el doctorat, o està a final i ja porta uns anys, que està de voluntari per ajudar a escriure els que comencen el doctorat, o que estan en màster, o estan a grau, d'alguna manera. I llavors tu vas amb el teu paper o el teu article que vols fer, que vas al Writing Center, i vas allà i trobes algú que ja porta més anys i s'ho llegeix i t'aconsella. No, això no pots fer així. Per mi em deia, és que no pots dir això, no digues primer. M'ho deien al Writing Center, eren companys, i funciona molt, els companys critiquen el treball, diuen no, això no, tu ho canvia, llavors ajuda molt. També una altra cosa que fan al Writing Center són grups, grups d'escriptura. Jo vaig estar en grups d'escriptura quan estava fent la tesi, i llavors allà ens llegíem els treballs, perquè quan allà fas papers ja t'ajuden a descobrir el que seran els articles. Tu tenies un grup, i llavors en aquell grup que ens anàvem trobant ens llegíem els treballs els uns als altres i ens criticàvem. I el dia que em tocava a mi, jo enviava el meu draft i tothom se'n llegia i tothom em deixava dir que això no ho pots dir així, això ho hauries de no sé què, això s'ha de citar. I això t'ajuda molt. Llavors ho promovien des d'aquí, de manera que ja quan estàs fent el doctorat ja tens el teu grup d'escriptura. Aquí ens costa una mica això, però clar, per escriure bé, s'ha d'estar ben escrit, per escriure bé ho has de practicar també, i t'han de criticar, i has de canviar-ho, i està bé poder-ho fer entre els propis col·legues, i anar creant un grup de col·legues, ja sigui del teu grup de recerca, dels teus companys de doctorat, o de màster, o el que estigueu fent. Per tant, si algun amic o col·lega s'ho llegeix abans, segurament quan arribi el peer review no estarà la patacada tan gran, perquè ja hauràs canviat coses que haurà vist un altre, perquè un mateix a vegades costa treure's, perquè tot et sembla tan important que no saps com fer-ho, a vegades. Llavors és important que això, que busqueu maneres de fer aquest peer review.
Que ja no és tant de l'idioma, que us deia abans, si teniu algun amic natiu que se'n llegeixi per l'anglès, és més de contingut, de com veiem les coses i així. Altres coses, clar, jo us he parlat de la Web of Science i del Journal Citation Report, el JCR, que són aquest rànquing que tenen factor d'impacte. Però hi ha altres rànquings, per exemple, que podem anar mirant. És que una d'aquestes de factor d'impacte igual em costarà molt publicar allà, no? Però també hi ha altres revistes i altres que estan sortint, altres índexs. Per exemple, el propi Thomson Reuters ha tret un altre índex que es diu Emerging Sources Citation Index. Això són revistes que totes compleixen els criteris de revista científica, però que acaben d'entrar, acaben de ser acceptades per Web of Science. Web of Science diu, sí, tu compleixes els criteris, però estem un temps d'observació abans per veure si et posem en el rànquing JCR o no. Llavors hi ha moltes revistes que han entrat ara en aquest Emerging Sources Citation Index de tot el món. També hi havia el problema que tot és en anglès. Llavors, Thomson Reuters el que ha fet aquí amb revistes amb molts idiomes diferents. O multilingües. Ara hi ha moltes revistes que són multilingües també, publiquen en diferents idiomes. Llavors, aquestes estan entre Web of Science i estan a l'espera que s'avaluï l'impacte que tenen. Però, són revistes que compleixen els criteris i que els editors estan fent molts esforços perquè els articles siguin molt citats. Hi ha moltes revistes que estan aquí que els articles són més citats que revistes que estan a JCR. Per què? Perquè els editors s'estan preocupant molt perquè hi ha moltes cites per poder entrar en el rànquing JCR, però ja estan dins la base de dades. Llavors és interessant i poden rebre molts articles i molts cops ens arriben mails, arriben revistes d'arreu del món que ens diuen aquesta revista està a Web of Science, que està aquí. I els editors estan fent molt esforç, molta publicitat per aconseguir articles, per aconseguir que citin. Llavors, mireu-les també, aquestes que trobem la tele. Abans he dit que hi havia com dues bases de dades més importants. Una era Web of Science, l'altra era Scopus. Scopus és una altra base de dades d'una altra empresa, del Xavier. I ara, aquí al nostre país, a l'estat espanyol, ja comença a comptar per les avaluacions, comença a comptar igual JCR com Scopus i seria el factor d'impacte que ha creat Scopus es diu, el rànquing es diu CIMAGO Journal Rank, que és un factor d'impacte semblant, però ha fet un rànquing també. I ara també et direm, aquesta l'has publicat, està a JCR, Web of Science, i està, o no està, però està al rànquing de Scopus, igual hi ha revistes que estan a Scopus, no estan a JCR, i comencen a comptar els dos en el nostre país. Això és una competència entre empreses, les dues empreses. Comencen a comptar els dos. Llavors aquí podeu veure, si entreu a Scopus, aneu al rànquing del CIMAGO i en lloc d'impact factor es diu Site Score i és molt semblant. És molt semblant, el que es mira no és els últims 2 anys, els últims 3 anys. És molt semblant. Hi ha un número de cites i es mira les cites de la revista, igual que Impact Factor. Per tant, mireu els dos, perquè, si us interessa per la carrera acadèmica aquí, els dos compten, tant Web of Science com Scopus. Scopus i el rànquing es diu CIMAGO. Quan entreu des de les vostres universitats, les bases de dades, estaran aquí. El rànquing es diu així, CIMAGO. I aquí es marca igual, ja veieu que és molt semblant, quan entreu a dintre és molt semblant al que us he ensenyat abans a Web of Science. Teniu quartils, teniu les vegades que necessita l'impacte de l'article, la data de publicació i tot això.
I una altra cosa perquè ho sapigueu, no? Ara quan ens avaluen, ens miren els articles que publiquem, i el que canvia no compta més són els llibres. Llibres, monografies, tot això no compta. Si voleu fer la carrera investigadora i us avaluen. Per què? Perquè el criteri que els llibres no passen per revisió seva, no tenen una avaluació científica, igual que tenen les revistes. També pel criteri que té més les ciències, per exemple, mèdiques o d'immediatesa. Vull dir que tu fas un descobriment, els descobriments s'han de publicar ja i és ara, i al cap d'un any hi ha coses noves que van sortint. Clar, les ciències socials són diferents, perquè hi ha coses que són més teòriques, són diferents, però també es basa més en la immediatesa, d'unes dades, un estudi que he fet, doncs fer les dades ara. I tot i que, dic la immediatesa, però molts cops el període de publicació des que et diuen que comencen aquest article està bé i comencen a fer revisions fins que es publica pot passar un any i mig. Us expliqueu que és lent, però per tant no és tan immediat. Però els articles, el que publiques alguna cosa, unes dades que acabes de treure, és que un llibre és com una aportació més a llarg termini. Llavors, però jo abans ho estàvem comentant que això començarà a canviar. Per què? Perquè estan sortint també rànquings i maneres de veure si un llibre és científic o no. Jo ara estic aquest any que he publicat ja estic publicant un llibre, ja l'he acabat i estem en procés de revisió i he passat per peer review del llibre. Estic publicant amb Springer, que és una editorial, ja hi ha com rànquings editorials. Springer ja és una editorial que està dintre dels rànquings editorials. Comença a haver rànquings editorials, comença a canviar. Llavors ha passat per peer review, 3 reviewers, em van enviar canvis, els vaig tornar a enviar, me van retornar més canvis, els he tornat a fer com un article, però en llibre. Vull dir que aquest model, això farà que, com que ja segueix aquest model més científic, i comencen a sortir rànquings de llibres, començarà a comptar una altra vegada els llibres que havien deixat de comptar en ciències socials. Però estem en aquest procés, encara no ens compten. Perquè per anar avançant. Llavors, està canviant. Digue'm. Només volia també clarificar això que dius, que a Catalunya els llibres no compten res, però també per saber la veritat del que hi ha. També perquè realment és uns números, és que tot, la NECA, no sé què, ara ja és que és tot així, perquè és una veritat que no ens enganyem, no? I això no compta res del llibre, i els llibres en espanyol ja no t'ho digo nada, res, o sigui que només compten les top journals, és un número, ells no miren els candidats, no hi ha una avaluació perquè sàpiguen la veritat, és que només és una cosa numèrica, és allà, treure una nota amb aquests, el quartil i això tot és un número i ja està, això és la realitat avui, perquè és que tot és mentida l'altre, el que facis és que no compta res, és tan fort com això també, perquè és el sistema, és això. això. Has explicat el de JCR? O sigui que els llibres ni l'Springer, ni res, ni el Palgrave, res, ni el Palgrave, ni Palgrave, ni Herbert, no compta res, és impressionant. No, perquè també, jo crec que han de saber la veritat. Mira, perquè jo estic una mica amb aquest tema, acabo de veure el que són les avaluacions al sistema català, és que no compta res, zero patatero, o sigui que no ens enganyem amb això, perquè també quan ets jove i estàs en un sistema, o sigui, veure ben clar que el sistema és això i punto, i que aquí estem en un sistema antic, perquè els llibres ara a Anglaterra ja compten, i aquí no compten, jo no sé qui ho mana això, ni quines companyies hi ha a darrere, qui ens està dient això, però això no ho sé, però és que és la veritat, perquè no compta res, ni si vas a seminaris, ni ponències, tot això, són tonteries per ells. Ells només compten, és una cosa com de sumar el rànquing aquest de les copos i tal, i que te surt d'aquí, i ja està.
res més. Faci el que faci, no compta. No sé, bueno, perdona que sigui una mica així, però un banc de realisme del que hi ha aquí. És que és això, I això és el que es pensa que és la modernitat aquí. Això és l'acadèmic modern a Catalunya, perquè, bueno, és que està parlant amb molta gent també de la velocitat, només fan això, només. No, ni seminaris, ni conferències, ni tonteries. Això té raó, però això canviarà. Però és veritat que en aquest moment... Ara estem vivint aquest moment de immediatesa, però espera que canviï. Clar. No, en aquests moments, quan tu t'has desenvolupat, compte, si tu expliques un que està tot a terra. I miraran quin factor d'impacte, quin quartil, no? De la revista. Per això he començat a explicar més això, no? Perquè és això. Ara fa poc he començat a comptar escopus també, que no comptava, fins fa 4 dies no comptava el rànquing d'escopus, ara escopus ja compta, a la negra, no? I aquí a Catalunya sobretot és a la Web of Science, i tot a TR, no? Llavors, bueno, s'ha de saber, i són els articles. Ara, dic que això començarà a canviar, tu dius, la Terra ja compta, no? Ja compten altres coses. Acaba de començar amb això aquí, ara no canviarà tan ràpid, Bueno, digo jo, Per això hem de saber el que juguem, no? Vull dir que hem de saber tot el que hem explicat, el que puc fer perquè m'acceptin en aquesta revista, no? Que està en els rànquings, tot això. He de mirar això. I per això aquests trucos una mica de com aconseguir que aquest article quadri en aquest tipus de revista. Però, mica en mica, estan venint altres coses que, per exemple, aquí ja ho veiem en altres ciències, com només quantes cites tens tu, no on has publicat, sinó les cites dels teus articles. A ciències socials encara no, aquí no, ja us dic, és el que dius tu. És si és publicat i quin quartil, no? I quin quartil. Això és el que ens estan comptant ara, no? I, per exemple, hi ha, no sé, hi ha facultats que premien si publiques un article, no? A la meva facultat, no? Si publiques un article, de TCR, doncs, del contacte programa de la facultat, premien, no? Però és que el quartil 4 ja no compten ara, no? Si només quartil 2 i 3, i coses així, Però això està canviant a nivell mundial i aquí comença a canviar en altres ciències, que és a dir, perquè el que us deia, el factor d'impacte està qüestionat, perquè que jo publiqui en aquesta revista top no vol dir que ningú llegeixi el meu article, ningú faci servir. Per tant, ja s'està començant a qüestionar i estarà donant com altres mètriques o s'està començant també a fer l'ús dels llibres, rànquings de llibres, dir, he fet un llibre, però mirem, aquell llibre està citat, aquell llibre que s'ha fet review, aquell llibre... Si mirem altres coses també, això ja està començant a nivell internacional a canviar. Però has de saber les dues coses, has de saber la veritat. Els llibres fan servir una cosa que no entra ningú, ni les editorials espanyoles, per exemple, Bellaterra, que a Catalunya, o sigui, les catalanes bàsiques, és que no estan ni a l'índex aquests, no sé quin era, un de revistes espanyols, un de llibres espanyols, és que no surt només surten Ariel i no sé què, o sigui, tot fora. Sí, hi ha un rànquing que ha fet el CSIC de llibres d'associacions socials humanitàries. És una mica antiquat ja, però és el que es fa servir. Llavors, hem de saber la realitat, com dius tu, la realitat, però també hem de saber què és el que està venint, no? Perquè ara estem en un procés que hem de mica jugar com a les bandes, jo crec, però és que saber la realitat, estic totalment d'acord amb tu, perquè si no és ben enganyes, no? Per no enganyar-te tu, que estàs fent molta bona feina, molta investigació, i si no surten els números aquells, és una cosa de números, si no te surten els números no surts. Per això us deia també, heu de fer un estat de la qüestió, heu d'entrar, heu de buscar bases de dades. Feu servir la base de dades de Web of Science perquè us aneu acostumant a articles que estan a Web of Science i esteu enganxant ja com es presenta, com no sé què, estàs citant articles de Web of Science, i ja t'estàs socialitzant tot això, no? Pots fer servir qualsevol base de dades, però si pots fer servir aquesta, millor, penso, no? Per què? Pel que dius tu. Si no, a l'escola però tens molta informació, també estaria molt bé, però bé, igual, cites coses que és millor anar a aquest tipus de revistes, no? Però el que ens ve és que es comptarà també l'ús
no? O sigui, el que jo he publicat, aquesta investigació que he fet, amb un equip, i que he publicat això qui ho ha llegit, no? I qui ho ha fet servir, i a qui li ha interessat, no? I això és el que està començant a comptar i que ens vindrà, això ens ve, que és l'ús de l'article, vale? Llavors aquí tornem al que us he dit abans, que és l'Article Level Metrics, no? I PLOS ha fet aquest rank, aquest score, no? El que compten és no només amb l'Impact Factor comptaven el número de cites en revistes de la Web of Science, no? Aquí miren no només si t'han citat autors en revistes, sinó com això s'ha compartit, per exemple, a través de Mendeley, que són, o SciTUlike, que són com les dades que fem servir per analitzar, per fer-nos comunitats de gent que treballa amb els mateixos temes. Si s'ha discutit per Twitter, per Facebook, i també si s'ha citat a Scopus, a Crossref, que és un sistema d'interconnexió de revistes, a Web of Science. O sigui, amb tot això, Twitter, Facebook, cites de revistes, tot plenat, quantes vegades s'ha vist i quantes vegades s'ha baixat. Per exemple, allà diu, número de vegades número de vegades vist l'article, que algú l'ha obert, i no has baixat el PDF. Llavors podem veure més. Tot això junt dona aquesta puntuació, aquesta puntuació que és aquest Altmetric Score. Cada cop això compta més i moltes revistes, per exemple, la revista que jo dirigeixo, International Sociology, des de fa un any, a cada article, però des de fa un any, ja té l'Altmetric Score. Vol dir que no només veiem aquest article, sinó veiem quantes vegades aquest article s'ha compartit per Facebook, o algú l'ha tuitejat, o algú l'ha citat, o tot això. O sigui, tenim l'escore, les targetes i t'ho diu desglossat. Per tant, això compta molt. Hi ha molta gent defensora de tot l'obert. Per exemple, aquí una de les coses que compta, F1000, Faculty 1000, Tablons i Papier. Aquestes són iniciatives de publicacions científiques que no només són en obert, sinó que el peer review també és en obert. Vull dir que els col·legues, tu poses una cosa allà i la gent la revisa online, no sé si m'explico. O sigui que estan promovent que tot sigui públic, també el review sigui públic. Això, per exemple, aquí es pots publicar. Els Faculty 1000 han promogut revistes que també promouen formes de compartir coneixement, de fer peer review en obert, i es diu Faculty 1000 perquè van iniciar-ho 1.000 científics de tot el món, i no sense gent que no publicava res, són gent científica que estan fent aquesta opció com van fer els de PLOS. Van fer una opció de la ciència ha d'estar oberta, ha d'estar a l'abast de tothom, ha d'estar... I això ens permet, si està tot en obert, ens permet comptar molt més les cites, les que es comparteix, com s'utilitza un article. Si tot va a través de subscripcions és més difícil, però si està tot en obert és més fàcil poder fer un seguiment de qui utilitza, qui ho ha llegit, qui ho ha compartit, qui ho ha fet, qui ho ha revisat, què és el que ha dit, és el que promouen és que tot sigui en obert. Llavors, tot això és un moviment que està cada cop més desenvolupat. Se m'està acabant el temps. I de fet, tenia un exemple de, per exemple, un article que a Web of Science està a quartil 4, després fent un estudi de quantes cites tenia, aquest és un article de medicina, quantes cites tenia, aquí sortia que té 29 cites, això Web of Science diu les cites de l'article, o sigui, aquí havia fet un càlcul, no em dóna temps, però un article que aquesta revista està a quartil 4, resulta que l'article s'ha citat, aquest article, tantes vegades que l'article estaria a quartil 1. O sigui, tu pots publicar en una revista de quartil 4
però perquè tens Twitter i tu has tuitejat i molta gent l'ha vist i molta gent l'ha compartit i després l'han citat, no? Aquest article, tot i que la revista té un factor d'impacte més baix, l'article té molts, igual aquesta revista està a quartil 4 gràcies a aquest article, no? Que ha tingut moltes cites, ¿vale? I l'article sobre és tenia quartil 1, no? Llavors, clar, el factor d'impacte de la revista ja no és tan indicador, sobretot en un món on cada cop tot està més en obert. I de fet, per exemple, si tu reps finançament de la Unió Europea, del programa de la Unió Europea, és obligatori que t'ho fiquis en obert. Per què? Perquè t'hem pagat amb fons públics, per tant, aquest coneixement l'has de posar en obert. Llavors ja, cada cop més, tot és en obert i facilita poder fer aquest seguiment de quantes vegades s'ha citat, s'ha utilitzat un article. Això farà canviar d'aquests rànquings, que dius tu, és que ara només compta a quina revista i quin quartil, i no miren res més. Ara miraran, bueno, això que has publicat tu, com aquest article igual no estava al quartil 4, però resulta que aquest article l'ha citat un munt de gent i l'ha fet servir. Per tant, això és important. Per tant, tu ets una persona que independentment d'on publiquis, molta gent llegeix el teu treball. Llavors, això cada cop comptarà més. Tenint en compte, com deia la companya, que si ara ens presentem a acreditació, això no ens comptarà. Hem de posar-ho, Jo tinc tantes cites en els meus articles, perquè ja comença a comptar, que diguis, a mi m'han citat tantes vegades. Hi ha cites, per exemple, més digues com el H-índex, que és un índex meu, de les vegades que em citen a mi, però cada vegada això comptarà més, i cada vegada comptarà menys el factor d'impacte que voleu de conèixer, de la revista. I després ja, per acabar, no sé si teniu l'ORCID ID, que és una cosa que us demandaran també cada cop més. ORCID, jo ara fins fa poc he estat, és l'única investigadora en ciències socials que estava a l'equip directiu d'ORCID, he estat durant 3 anys i ara està renovant, sempre va canviant, però la primera vegada que hi havia algú de ciències socials a ORCID he estat jo, durant 3 anys. Llavors, ORCID és un identificador, un DNI de l'investigador, un número. Doncs ORCID està a tot el món present. Llavors, si vosaltres feu el vostre número, és molt fàcil fer-vos-ho. Després, quan hi ha un article en una revista, et demanen quin és el teu ORCID. Tu fiques el teu DNI, el teu número, el teu ORCID. Llavors, quan l'article es publica, va directament al teu currículum. O sigui, ORCID és com un currículum online. I cada cop més ja no hauràs de fer el currículum per presentar-lo a l'AC o a l'ENDEC, sinó que el que miran és el teu ORCID. I aquí va quedant tot registrat. I tot el que està online queda linkat d'alguna manera. I llavors ORCID també està treballant en què també es vegi altres coses acadèmiques com el teu impacte social, el teu treball en peer review, tot això que vagi quedant com en el teu perfil de coses acadèmiques que tu has fet. Aquí no surten factors d'impacte ni res, sinó que surt tot el que tu has publicat. Aquí podeu posar el nom d'algú i us busca i us sortirà el seu currículum online. I això és una cosa que us demanaran. És molt fàcil fer-lo en un moment, és gratis, i ara hi ha cada cop més revistes o quan demanes finançament a la Unió Europea o al Plan Nacional, l'IMSD o una beca FI, et demanen l'ORCID. I l'ORCID de l'investigador en qui et presentes. Tot això perquè aquí queda registrat tot allò que anem publicant. Tot està lligat online. Llavors aquí cada tot va cap aquí. Hem de saber com publicar una revista de rànquing, aquests criteris i trucs una mica perquè m'accepti, i també hem de saber que cada cop més va tot més en obert i que es mirarà com aquest treball és llegit i és utilitzat i és fet servir, que és el que hauria de ser. Crec que he menjat tot el temps, no? No sé si hi ha com